La informàtica nosaltres hem estat bastant autodidactes i llavors, per exemple, hi ha coses que val la pena vindre perquè coneixes petits detalls que tu no se t'ocorriria mai anar-los a trobar, anar-los a buscar o fer-los servir, i en canvi aquí vas amb més seguretat quan algú et diu pots fer-ho tranquil·lament, o no ho toquis, o activa, o no sé, aquestes coses et donen seguretat. Si puc fer tirar una fletxa als formadors aquests, que són fantàstics, la veritat, expliquen superbé, tenen una paciència impressionant i, són encantadors. Això sí que ho vull remarcar. Jo em dic Dolors Riba, estic prejubilada, jubilada ja. Des que em vaig prejubilar, des dels 63 anys, vinc. Sí, sempre. Sempre hi ha algun curs que et crida l'atenció, inclús curs que pots repassar coses que ja sabies.